La temporada del grup 1 de segona catalana arrencarà el cap de setmana del 8 de setembre, segons el calendari publicat per la Federació Catalana de Futbol aquest dimecres. Enguany, a la categoria competiran tres equips garrotxins: el Sant Jaume de Llierca, que s'enfrontarà a casa contra el quart, els de Tosca, que rebrà el Tossa, i per últim el Besalú, que espera la visita de l'Empúria Brava a Castelló. Tots els derbis garrotxins arriben aviat aquest cop i el primer es disputarà la tercera jornada, entre el Sant Jaume i el Bos de Tosca, el cap de setmana el 22 de setembre. El següent serà la sisena jornada, del 12 i 13 d'octubre, amb la disputa del Bos de Tosca a Besalú, i l'últim serà l'enfrontament entre Sant Jaume i Besalú a la novena jornada corresponent al 3 de novembre. La lliga finalitzarà el proper 31 de maig i tots els equips garrotxins disputaran aquest últim duel de la temporada davant la seva afició.